pensem que aquest festival està fomentant tot un seguit de professionals que veig una llavor que s'està coïnant aquí, que penso que donarà resultats molt bons. De fet, ara hem parlat amb alguns dels professors i això ha de continuar creixent, sens dubte. És el quart any que vinc aquí al Zoom Igualada. Venim sempre a fer una masterclass d'animació, que és l'àrea que conec i a la que treballo a TV3. I la veritat és que estem molt contents de l'acceptació que ha tingut avui la presentació. Hi ha hagut moltíssimes preguntes, molt interès, perquè el projecte que portem, que és Invisimals, ja és fort i sòlid. És impressionant que s'hagi fet, que estigui tan ben organitzat, que es faci obert a gent de tota mena, que es faci també amb aquestes classes per estudiants, per formar-los i per ensenyar-los una mica el món de l'audiovisual i la veritat és que veient també la qualitat de les produccions que hi competeixen, doncs veus que és un festival de primer nivell. Totes les pel·lícules estan fetes per la tele. L'única diferència, totes acaben a la televisió, no? L'única diferència que en una TV Movie té la primera pantalla de veure's és la televisió, quan en una pel·lícula normal, normalment l'última pantalla és la televisió.